Aquesta foto de família és una bona mostra d'allò que recull i promou el Festival de la Paraula. Enguany hi participen tots ells i alguns més que no han pogut ser presents a aquesta presentació. No és un festival de focs artificials, de mostruari, d'espectacles comprats o de grans figures comprades, sinó que és de reforçar fonaments i de posar en valor les figures que tenim aquí, les figures que pensen, les figures que escriuen, o sigui, les figures que posen en contacte la realitat amb el públic. Dramaturgs i dramaturgues de les Illes, com Marina Sales, autora del text de Winnie Joan, que es va crear l'any passat en el marc del Torneig de Dramatúrgia, una de les activitats més importants del Festival de la Paraula i que amb la seva representació aquest dissabte es donarà surt al festival. És una obra que pot tocar a tothom, perquè aquí no posen al centre la feina quan vivim en un món totalment centrat en el productivisme. Winnie Joan xerra de l'èxit passant per l'absolut fracàs i fracassar al final tothom fracassa. A més, també s'han programat altres activitats com ara les residències creatives, enguany amb David Mataró i Marga Garalbe i les trobades dramàtiques. Tot això i molt més des d'aquesta setmana fins al mes d'abril de l'any que ve.